Amb l'hissada de bandera, la platja és a punt per rebre els banyistes en les millors condicions de qualitat possibles. A l'estiu, un dels punts amb més afluència de la ciutat són, precisament, les platges, i cal mantenir-les en bon estat. Cada cop hi ha més gent a les platges. Estem al voltant de 3 milions i mig de persones o de visitants cada temporada a les platges de Barcelona, que això és un número, bueno, molt elevat, i això indica, doncs, que la gent està contenta del servei que es dona. Per aconseguir les condicions òptimes i necessàries perquè els ciutadans puguin gaudir de les platges, és necessari un treball coordinat entre moltes àrees. Una tasca que permet que l'aspecte de les platges sigui l'adequat dia rere dia i que comença amb el servei de neteja. La gestió de la neteja de les platges de Barcelona ara en temporada alta la dividim en dues fases. Una neteja manual durant el dia, perquè donada l'afluència de públic no es pot gestionar d'una altra manera, i una neteja mecànica que s'efectua durant la nit. Ara hem pràcticament quasi quadruplicat el servei, o sigui, amb la qual això es nota amb resultats, a banda de la conscienciació de la gent amb campanyes que es fan de civisme, però el servei de neteja s'ha incrementat moltíssim i els resultats també es veuen. Un increment que ja fa 8 anys que s'ha dut a terme i que implica 37 operaris al dia. També és important el treball dels tècnics de platges, que revisen l'estat de tots els elements que hi ha a la sorra. Els més utilitzats són les dutxes, amb un ús continuat de 7 hores diàries. Tant jocs infantils com els accessos fins a mar, les passeres de fusta, les plataformes, les dutxes, rentapeus i tots els temes relacionats amb la vigilància. La Guàrdia Urbana també fa una tasca fonamental a l'hora de vigilar i garantir la seguretat ciutadana. Els 40 agents que patrullen diàriament per les platges s'encarreguen, sobretot, de minimitzar la venda ambulant, els furts i el consum de drogues. A més, estan permanentment coordinats amb el personal de la Creu Roja, que té prop de 70 socorristes vetllant per la seguretat dels banyistes.